El 2015 ja plantejarem la transformació de la ciutat i ho farem planificant l'augment de la infraestructura verda, pensant en millorar l'alimentació en el sentit de la seva sostenibilitat, revolucionant la mobilitat amb la creació d'una xarxa de carrils bici i la peatonalització del centre de la ciutat i reforçant la innovació. Durant aquests 6 anys hem anat fent sabent quin era l'objectiu. Tenim més jardins i més zones verdes. Gestionem millor els residus. Per exemple, hem introduït el contenidor de matèria orgànica. Hem aconseguit reduir l'ús del cotxe. Hem invertit recursos en la transició energètica. Però com que no volíem prendre decisions a curt termini, ara ens hem marcat grans objectius. Per una banda, estem treballant per convertir-nos en capital verda europea al 2024. Un gran repte que ens il·lusiona i ens ajudarà a consolidar les nostres polítiques de sostenibilitat i a convertir-nos en el referent verd de l'Europa Mediterrània del Sud.